Calla, deixa'm explicar. Aquests dos són els seus amics. Si vol tornar-los a veure en vida, tindrà que vindre a aquest cementeri a rescatar-los. Molt bona idea, l'enviaré un WhatsApp. Estimada princeseta Valèria, si vols tornar a veure els teus amics vius, t'espere abans de que es faci de dia al meu cementeri. Careta de dimoni. Deixa'm ser pau! Vosaltres no feu res! Què voleu de nosaltres? Per què sou trapeus? Jo sóc el teu amic! Us he portat enganyats. En realitat volem a la princesa. Així vindrà a rescatar-vos i la meva mare tindrà per a matar-vos. No aconseguireu res! La princesa, ella té por a la malvada. Deixem-los així i anem a amagar-nos. El WhatsApp deia que ens veuríem així. On estan els meus amics? Quina por! Estic jo sola. Seré capaç de superar aquesta situació? Mare meua, hauré de ser valenta i lluitar per ells. Per què encara no saps? Els teus pares van fer que tothom m'odiara i abandonara els meus pares. Tots se n'anaran amb vosaltres. No és veritat! Sí que ho és. Els meus pares moriren oblidats. Vosaltres ens maltractàveu, nosaltres ens ajudàvem. Tothom prefereix estar al costat de qui el tracta bé. No insultes, burla, pega... Mentira! És veritat, Dolors. Què te passa? Ja no eres capaç de veure el bé. Tu m'has fet aixina, Valèria. M'has deixat sola. No, Dolors. Tu deixares de jugar amb mi i no eixis del teu castell. I un dia vingueres a viure així amb el teu amic el drac. A un cementeri, Dolors, a un cementeri.
Total.